Bé, avui, lamentablement, malauradament, fem 2 anys de denúncia diària i estem aquí com cada dia i fem, bé, farem una miqueta especial, no massa, però per recordar, per recordar el dia que som i per recordar sobretot a la recentment traspassada fundadora, l'Àngels Oller. Bé, és horrorós, és lamentable, no sé, és que no, la veritat és que no tinc paraules per dir la sentència, la farsa de judici, tot el que està passant avui en dia, d'aquest estat opressor, no hi ha paraules. No té data final, sempre hem dit des d'un principi, des del primer dia, que no pararíem fins als que no siguin tots a casa, tant els que estan empresonats com els que estan fora, exiliats. Mira, en 2 anys... 105.647 en 602 dies, i una dada també curiosa, que és la que hem comentat també aquí, és el recorregut que hem fet. O sigui, el tomb a la plaça, aquestes 105.000 i pico de persones, hem fet 42.148 quilòmetres. Sí, perquè hem de comptar la mida de la plaça, i clar, hi ha tanta gent que per això és una dada més que sorprèn per això, no? Ostres, 42.000 quilòmetres, bueno, pues sí, pues estem cada dia.